Pues molt bé. Mira la bola. Pues molt bé. Ara vaig a fer màgia. Mira la pilota aquí. Perquè aquesta bola que he ficat aquí, oi que no n'hi ha tubo aquí? Oi que no n'hi ha tubo aquí? No. Pues llavors, aquesta bola que n'hi ha aquí, anirà aquí. Abracadabra, que aparece una cabra. Aturna la bola. I ara Oh, la fico aquí, molt bé. un altre cop, i abracadabra, que aparece una cabra. Bravo! I ara no n'hi haurà cap pilota. Abracadabra, que aparece una cabra. Molt bé! Abro. Abracadabra, que aparece una cabra. Molt bé! I ara sortirà una bola. Bravo! I aquesta vegada ja està. Fico aquesta bola aquí. I sortirà per aquí. Bravo! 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 Saluda!